El primer que hem de tenir present és que l'escola és una institució de molta rellevància a la nostra societat. En primer lloc, perquè educa, forma els individus que formaran part de la ciutadania. I en segon lloc, i no de forma menys important, perquè l'escola té un pes molt important en la biografia de totes les persones. Si ens situem a principis del segle XX, veurem que a Europa es formen i entren noves idees relacionades amb l'escolarització. Són idees que venen del camp científic. La mancomunitat hi donarà un impuls important en el sentit que s'entendrà l'escola com una eina per educar en els valors i la llengua catalana. En aquest nou model, que entenem que es coneix com l'Escola Nova Catalana, el nen serà el centre dels processos d'educació, d'aprenentatge. Serà en el context de la Segona República que aquests models d'escolarització, de renovació pedagògica, tindran un calat important i viuran molts municipis de Catalunya moltes experiències de renovació pedagògica molt interessants, gràcies sobretot a l'entusiasme, a la motivació de molts mestres que creuen en aquests nous models d'escola. Malauradament, amb la victòria dels rebels, tota aquesta experiència de renovació pedagògica que podem considerar inèdita i puntera a Catalunya desapareix i s'imposa un nou model d'escolarització basat en el nacionalcatolicisme, en el que el nen doncs, es converteix o s'exposa a les idees del règim. En aquest sentit, és meritosa la tasca de la xarxa d'arxius municipals de la Diputació de Barcelona per donar a conèixer aquesta institució tan important a la nostra societat, l'escola, que ha viscut etapes tan diferents i que ens permet conèixer-nos millor qui som com a societat i sobretot com ens hem de projectar de cara al futur. Jo crec que la tasca del pare com a mestre, mentre va exercir el magisteri, va ser positiva. Va practicar sempre la pedagogia activa i allà on ho va poder fer molt bé perquè va tenir molt material didàctic i tenia uns alumnes que el seguien molt bé, va ser el patronat Sant Jordi de Navàs. Aquí va fer una tasca, crec que molt bé, perquè va connectar els alumnes amb la seva realitat, fent-los conèixer el poble i el seu entorn en totes les seves vessants, econòmica, social, rural. Llavors van fer camps d'experimentació, agrícoles, que els nens podien cultivar els seus propis productes. Els més grans van fer una revista, l'any 34, que es deia El Noi Català, que ells escrivien els articles, molt diversos, i després ho imprimien en una impremta de la pròpia escola. Jo crec que va ser positiva la influència que va transmetre, perquè els va educar amb un esperit democràtic, amb respecte als demés, amb uns valors que era doncs, abans els valors comuns que el propi. Doña Anita Navàs, que era mestra de l'escola de noies, i el pare van recopilar molta documentació de la seva vida professional. Llavors nosaltres, les meves germanes i jo, la custodiàvem, però quan ja ens vam fer molt grans vam veure que allò que nosaltres ens agradava mirar-ho de vegades, però no en faríem res més a les generacions que venien darrere no hi tenien tant d'interès com nosaltres i vam pensar que allò formava part de la història de Navàs i que era millor poder-ho donar a una institució. Ho vam preguntar a l'Ajuntament, ens va dir que sí que interessava i els hi vam fer la donació d'això. Doña Anita, en primer lloc, era una gran persona, una persona d'una gran humanitat, un excel·lent mestre i una persona admirable. Doncs la seva humanitat va traspassar el temps i avui perdura amb un gran record la seva dolça memòria, perquè era una persona amb justícia, amb capacitat molt gran d'estimar, d'acceptar i de perdonar. Aquestes eren les tres qualitats fonamentals d'ella. A mi, parlaré de mi, doncs ella, com a mestra, excel·lent, tenia una habilitat gran per fer entendre les lliçons. I si una lliçó era dificultosa per una certa alumna, doncs ella li explicava amb tanta dolçura que aquella persona ho comprenia, ja que no l'exigia ni la reprenia perquè li costava d'aprendre, sinó que amb tanta tendresa li explicava que era fàcil que aquesta persona ho entengués. I envers l'entorn de totes,
Ella era la capitana d'un barco que mai va permetre, a davant de les grans tempestats que hi havia degut a l'època, de que el barco ni poc ni molt es mogués. Ella sempre davant del timó i recta aportant-se a bon port.